on som les dones, que no la dona en singular sinó en plural. Cal visibilitzar lo invisible. I a on estem presents, a on comencem a estar-hi i a on mai formarem part. No som minoria, no som la minoria, però sí que estem minoritzades. I és que tampoc és el mateix estar presents o començar a ocupar espais que participar-hi. No? El tema de la presència versus la participació. Ni tampoc és el mateix la transversalitat dels feminismes, de nou en plural, perquè n'hi ha de molts diversos, i que els feminismes estiguin integrats, assumits o que siguem feministes, o que les nostres assemblees i organitzacions ho siguin i no desapareguen de tan transversal que decidim que siguin. Sabem molt bé que aquestes, les nostres assemblees i grups d'acció política en els que hi som presents, però no sempre hi participem, són reflex del sistema en el que vivim, heteropatriarcal, capitalista i colonial. I que caldria tindre en ment aquest triple eix en les nostres resistències, aprenentatges, desaprenentatges i construccions. També en tot el que respecta als llocs que habitem, on tornem a reproduir les jeràrquies entre persones, entre barris, d'uns municipis a altres municipis, entre diferents parts del mateix territori i, per suposat, les jeràrquies que fem en la construcció dels Països Catalans, donant valor a unes parts i altres en funció d'aquesta jeràrquia, que crea desigualtat, vulnerabilitat, dinàmiques on ens allotgem en la baixa autoestima i binomios de violències, dones, homes, sud, nord, nouvingudes, no nouvingudes. Els nostres municipis estan plens de violències envers a nosaltres i envers altres diversitats identitàries. Municipis fets per homes, per suposat homes blancs, i per al capital, on no trobem els nostres propis referents, ni els noms dels carrers, ni a les assemblees, ni a les xerrades, ni a les universitats, institucions, ni als carrers o dalt dels escenaris a les festes majors. Ens estan assassinant cada dia per l'únic motiu de ser dones, però no és casualitat. Els feminicidis són possibles gràcies a tota una societat de consum capitalista i heteropatriarcal, on les dones som objecte de desig, objecte d'acumulació de capital, objecte de mirades, acudits, xantatges emocionals, invisibilització dins de la història, de la culpabilització, objectes d'assetjaments, objectes dels subjectes, objectes de les violències que vivim cada dia en quasi tots els àmbits de les nostres vides. Però cada dia som més les que estem portant a terme una proposta política de posar al centre la vida de les persones, al centre dels debats, al centre de les decisions, dels discursos i de les diferents construccions, sense oblidar les interseccionalitats de les lluites. Bé, avui en aquesta taula de municipis feministes, bueno, benvingudes a tots i a totes, i per suposat a vosaltres tres. Tenim a la Mireia Veí, a la Graciela Atencio i a la Georgina Monge. Primer parlarà la Graciela, que bueno, és periodista i editora, que és ella, i activista feminista pels drets de les dones i és directora de feminicidio.net. I farà referència a tota la tasca feta dins d'aquesta plataforma de feminicidio, de la necessitat de documentar els assassinats de dones, la documentació de casos a nivell municipal i la piràmide de totes les violències que culminen amb els feminicidis. Després parlarà la Georgina, que bueno, farà un relat de l'evolució de les polítiques d'igualtat i reptes actuals. I després tancarà la Mireia, que farà la presentació de què són els municipis feministes i per què sorgeix la campanya de municipis feministes i fer reflexions al voltant de la perspectiva interseccional. Val? Así que donem pas a la Graciela. Bueno, primero me voy a disculpar porque voy a hablar en español. Y siempre digo, les decía ayer a unas amigas que el español es el que hablamos en América Latina, no hablamos el castellano porque el castellano es un dialecto del español. El español lo hablan 400 millones de personas en América Latina, 400, 500, a lo mejor con Estados Unidos incluido, y
es muy variado y hablamos distintos tipos de españoles. Entonces, lamento no poder hablar en catalán, estoy aprendiendo, pero lo entiendo y bueno, a mí agradezco que me hayáis invitado aquí. Me gustaría primero hacer una pequeña reflexión en torno a una noticia que leí ayer, entre ayer y hoy, pero me llamó la atención porque tenía conexión con lo que quería empezar, que es que creo que fue antes de ayer que unos chicos encapuchados subieron a un autobús, ¿no? Y hicieron, yo creo que dejaron un mensaje muy interesante, porque el mensaje decía, una de las pintadas era el turismo mata a los barrios, ¿no? Ese mensaje hay que apuntárselo porque nos dice algo importante, o nos está cuestionando acerca de lo que puede hacer el neoliberalismo en nuestras ciudades y en nuestras comunidades. Pues yo he participado en la subcomisión del Pacto de Estado, del Estado español, tanto en diputados como en Senado, en el Senado, y a mí me queda un sinsabor de boca después de haber participado, y después aquí tengo el documento del pacto, porque la sensación que tengo yo desde una perspectiva crítica del Estado es que el Estado mata el feminismo, para hacer un paralelismo a esta cuestión de el turismo mata a los barrios y el Estado, este Estado heteropatriarcal, capitalista, mata el feminismo. ¿Y por qué traigo esta idea? Por una cuestión básica, y es que yo lo que veo es que en el modelo de Estado actual lo que tenemos es un Estado onanista, que solamente se mira a sí mismo, autorreferencial, y ese Estado es un Estado que tiende a ser fascista y autoritario. Y la demostración de eso con el Pacto de Estado es que la sociedad civil no ha sido incorporada, no hay correlación con la sociedad civil, y la única institucionalidad que tenemos es la institucionalidad de las fuerzas de seguridad y de los poderes públicos. Y me pregunto yo, para el tema de las violencias machistas, ¿y las víctimas? ¿Dónde queda la voz de las víctimas, no? Porque también tenemos un problema con respecto a las violencias machistas, no solamente aquí en el Estado español, y no sé en profundidad cómo está la situación en Cataluña, pero tenemos que incorporar la perspectiva victimológica. La perspectiva victimológica desde un enfoque feminista es nueva, ¿no? O sea, el tema de la reparación de las víctimas, el tema de que las víctimas y las supervivientes sean sujetos activos y tengan voz propia frente a los poderes públicos. Creo que en el Pacto de Estado solamente fueron las compañeras de Belaluz, las gallegas, nada más, pero no hubo un paseo por allí de las víctimas. Y las víctimas y las supervivientes, que no, yo prefiero hablar de supervivientes, tienen que ser parte de las políticas públicas y del tejido comunitario que fortalezca el feminismo popular. Entonces, de las cuestiones a nivel municipal, que es la perspectiva que estamos desarrollando aquí, yo traigo tres pequeñas propuestas relacionadas justamente con ese pacto de Estado en el que, como sujetos, el sujeto feminista popular no está. La primera es que podamos garantizar espacios comunitarios de mujeres. Cuando digo espacios comunitarios de mujeres me refiero, y esto lo hemos mamado en América Latina, de los feminismos comunitarios y de coloniales, ¿no? Espacios autónomos, pero no espacios necesariamente ideologizados, ¿no? Sino que sea de construcción colectiva, ¿no? Y que la construcción colectiva respete las subjetividades, porque de repente habrá en algunas ciudades donde las mujeres quieran poner una escuela de feminismo y en otras una escuela de yoga, o un espacio donde compartir vivencias con las supervivientes, las refugiadas, etc. Entonces, yo creo que a nivel municipal lo que fortalecería el feminismo popular es que se garanticen espacios
comunitarios, autónomos e independientes, en los que claramente no haya injerencia del Estado, porque en Madrid tenemos problemas en algunos municipios, y no solamente en Madrid, en otros, lo que pasa es que yo vivo allí, que el feminismo popular y los grupos autónomos no tenemos espacios donde estar, ¿no? Porque los espacios públicos también han sido cooptados por un discurso institucional ligados necesariamente a partidos políticos y instrumentalizados por el poder, ¿no? Y eso es una demanda que viene del 15M, en el que yo he participado, y de sectores, de compañeras, que yo las comprendo, en las que no quieren estar institucionalizadas ni autodenominarse asociaciones, sino simplemente agrupaciones, o no quieren fondos públicos para no perder autonomía. Yo no estoy de acuerdo con esa posición, y creo que vosotras también, esto es una pregunta que lanzo al aire, que es que yo creo que los fondos o los recursos sí tienen que ir a estos grupos feministas, pero que esos fondos sean autónomos. ¿Por qué? Porque si renunciamos a los fondos públicos, que es nuestro dinero, lo que estamos de alguna manera facilitando, que es lo que pasa en algunas comunidades autónomas, en algunos territorios, es que ese dinero va a la privatización, por ejemplo, de las políticas públicas y de el tratamiento de las violencias machistas. Entonces, por un lado, la garantía de los espacios comunitarios, que las compañeras vascas tienen una muy buena experiencia, hay tres modelos, yo opto por el más autónomo de todos, el de la autogestión. En Madrid ahora van a abrir un par de casas y se está también en el Ayuntamiento de Madrid forjando esta idea de la construcción de espacios populares. Y después, el segundo tema, que es el que trabajo yo en lo personal en feminicidio.net, es que tengamos nuestros propios observatorios de datos, o sea, a nivel municipal, sin violar las leyes, sin violar la ley de protección de datos, pero yo soy periodista, compañeras, y la información es poder, ¿no? Y no se necesitan demasiados recursos, se necesita una buena estrategia, se necesita gente especializada que monte esas bases de datos. Yo me ofrezco para colaborar en cómo montar esas bases de datos. ¿Por qué? Porque, volviendo a lo del Pacto de Estado, siempre digo, y estoy desarrollando una serie de ideas relacionadas con eso, que una de mis maestras es Rita Laura Segato y otras autoras latinoamericanas, que lo que plantean es directamente construir una institucionalidad no al margen del Estado, sino una institucionalidad que nos permita interpelar al Estado. ¿Vale? Eso aquí es posible. O sea, un Estado fuerte como el que puede ser el Estado catalán, el Estado español, el Estado en la Unión Europea, tiene que tener una sociedad civil organizada fuerte, y la única manera de interpelar, para empezar, en un primer paso, es construyendo información sólida sobre las fallas que comete el Estado, porque si no, ¿cómo lo confrontamos, ¿no? Eso tiene que hacerse de manera organizada, se puede, y después yo desconozco la cuestión administrativa legal, pero sí sería interesante construir herramientas a nivel municipales para que los ayuntamientos puedan interpelar a los otros estamentos superiores del Estado. No sé, esto lo dejo también como una pregunta, es un poco más técnica, pero me parece sumamente importante. ¿Por qué? Porque ahora va a venir, mientras en el Estado español, por ejemplo, con el Pacto de Estado, que no se garantiza cómo se van a usar los fondos, que hablan de 1.000 millones de euros, lo que hay que garantizar a nivel territorial es que ese dinero vaya a los municipios. Tenéis que ver todos los mecanismos legales y que de verdad ese dinero, porque el problema que pasa es que en algunos territorios llega el dinero al territorio, pero luego no llega a los municipios, y eso está centralizado, ¿no? Entonces, y el dinero o los fondos que tienen que ver con la violencia machista son fondos muy vulnerables para ser utilizados para otros fines. Por ejemplo, en la Comunidad de Madrid,
Cifuentes devuelve cada año entre un 30 y un 50% de que está, no utiliza los fondos destinados a las violencias machistas. Entonces, esa cuestión es muy importante. Decíamos, los espacios comunitarios, un observatorio de Contralor del Estado y en el que se documenten. Y ahora voy a ir a la tercera cuestión para hablar mínimamente del feminicidio, y es que tenemos una larga tarea por delante, que es el reconocimiento de todas las violencias machistas. Igual íbamos a tardar décadas a nivel jurídico para que se vea y se considere de manera estructural cada una de las violencias que padecemos las mujeres, y no solo las mujeres, sino otros sujetos como el sujeto LGTB, y porque el paradigma patriarcal relacionado con el feminicidio lo que no ve es la construcción hegemónica de la masculinidad vinculada a la violencia. El problema es el sujeto masculino, que es el que ejerce todas las violencias. Entonces, yo sí considero, y esto es polémico, y aquí hay compañeros, me gustaría también lanzarlo al aire esto, que tenemos que hacer campañas destinadas a la prevención de la violencia masculina, ¿no? De todas las violencias. No solo apuntando a las supervivientes y a las víctimas, sino a deconstruir esa masculinidad violenta, porque tenemos que trabajar con las mujeres, pero también tenemos que trabajar con nuestros hombres y no dejarlos fuera ni de los discursos ni de las políticas. Y entonces, en el tercer punto este, que estamos hablando de todas las violencias, a mí me da tristeza, es de los pocos espacios que creo que lo puedo plantear tal cual. Considero que es muy difícil poder encontrar espacios no colonialistas, ¿no? Creo que la construcción de la identidad europea es muy, muy cerrada. Yo siento a veces que no hay posibilidad de ni siquiera de cuestionarlo, ¿no? Y de lo que me da tristeza es que la perspectiva del estudio y de la lucha contra el feminicidio no sea global. Cuando digo global es que no tenemos que pensar solamente en los feminicidios que ocurren aquí en el Estado español y en Cataluña, ¿no? La península, el Estado español tiene la prevalencia más baja, de las más bajas del planeta en cuanto a los feminicidios. Pero sin embargo, si cruzamos el charco y vamos a América Latina, América Latina tiene la prevalencia más alta de los 12 países que más matan a mujeres, la mitad son latinoamericanos. Estamos hablando de una auténtica pandemia y un auténtico genocidio. Y sí considero, y lo dejo como una cuestión que podría transversalizar y trabajar, que podéis trabajar en la CUP, es establecer una alianza internacional de lucha contra los feminicidios, pensando en pueblos como, bueno, de México para abajo, yo diría todos los países. Lo que pasa es que algunos están en situación realmente, realmente dantesca, como es el caso de Honduras, que tiene más de 100 mujeres asesinadas por millón de habitantes. Estamos hablando de Guatemala. Mientras que el Estado español tiene 4.8 mujeres, Honduras tiene más de 100, Guatemala puede que tenga alrededor de 100, México tiene 35, en Colombia se asesinan 5 mujeres diariamente. Y también creo que la lucha global contra el feminicidio se puede convertir a nivel comunitario y de alianza de los pueblos en una fuente de desarrollo social, ¿vale? Si se construyera, por ejemplo, un observatorio regional, si se construyera planes de formación aquí y allí, intercambio, bolsas de empleo vinculadas a profesionales que se forman aquí en violencias machistas. O sea, creo que podríamos construir una nueva manera de ver de la riqueza, ¿no? La riqueza en un sentido no capitalista, ¿no? Y me sorprende que
con las herramientas que tenemos aquí, hasta ahora todavía no se haya hecho. Es lo que está reclamando Naciones Unidas, observatorios, un observatorio global y observatorios regionales contra los feminicidios. Y Cataluña tiene una posición clave en Europa porque es, junto con Euskadi, yo diría que de toda Europa, salvo bueno, Gran Bretaña levemente, pero a nivel popular, una aceptación del concepto feminicidio, que ya lo ha incorporado a su discurso, y una aceptación también de la lucha contra todas las violencias machistas. Y creo que en el tercer punto lo que deberíamos fortalecer es ese observatorio regional que generaría diálogo, trabajo, fortalecimiento de otro tipo de relaciones entre los pueblos, y lo dejo como una propuesta que puede generar interés incluso a nivel del Estado, ¿no? Y ya para terminar y en plan crítico, me gustaría hacer una serie, bueno, voy a hacer dos preguntas nada más para darle lugar a mis compañeras. Y es que a mí me preocupa el cariz que está tomando la cuestión de los partidos políticos, de cómo gestionan internamente el poder, ¿no? Entonces, la pregunta que les quiero hacer es si la CUP es realmente feminista. Es una pregunta colectiva. No, lo hago porque yo no pertenezco a ningún partido y porque además considero que justamente por ser independiente, pero ejercer una escucha activa y ser dialogante, me encuentro con que las compañeras de todos los partidos de izquierdas con los que me hablo, de izquierdas no me refiero al PSOE, y realmente sí escucho más que quejas y lamentos, un malestar, ¿no? Un malestar en el feminismo dentro de los partidos políticos. Entonces, les dejo esta pregunta. Y la otra pregunta es si las feministas, que es un poco derivada de la anterior, que participan y que están en la CUP, tienen autorrepresentación directa, ¿no? Sin representatividad. Es decir, si tienen voz propia para, de manera horizontal, llegar a todo el mundo. ¿Está clara la pregunta? Sí. Bueno, nada más y después seguimos. Muchas gracias. Bueno, gràcies, Graciela, que ha sigut molt interessant. Espero jo, tinc moltes coses, volia dir moltes coses. M'agradaria que pogués ser més pràctica del que seré, perquè jo crec que com que vull dir tantes coses, anar-ho baixant al terreny pràctic és difícil, però ho intentaré. I també obro la porta que si us queda algun dubte d'algunes coses de les que dic o queda massa en el nivell abstracte, doncs que després surti en el debat i en puguem parlar. Aleshores, jo el que us explicaré, és com ha comentat ja la Irene al principi, és una mica l'evolució de com han sigut les polítiques de dona, de gènere, d'igualtat, feministes, una mica breument fins a l'actualitat, per veure en quin punt estem i quins reptes tenim com a moviments revolucionaris, com a moviments feministes, de cara a encarar polítiques veritablement feministes, no? Transcendir una mica el punt on estem i fer polítiques que realment vagin d'acord amb el que és el nostre programari, no? Amb el nostre ideari. Aleshores, començaré fent això, un breu repàs de com s'han conceptualitzat les polítiques públiques de gènere. Dir que ho explico de manera lineal, però no vol dir que tots els ajuntaments que hagin anat avançant en aquest punt. La majoria estan en el punt inicial, d'acord? Per tant, el repte és encara més gran. I un cop hagi fet aquesta evolució, veurem a veure cap on hauríem de tendir, d'acord? Aleshores, les polítiques a l'Estat espanyol, les polítiques de gènere, comencen més o menys als anys 70 amb el que serien les polítiques de dones. Són polítiques sectorials, la qual cosa és curiosa perquè s'orienten a un col·lectiu i ja comencem amb lo curiós de que sempre s'ha conceptualitzat a les dones com a col·lectiu quan en realitat som com a mínim la meitat de la població. Per tant, de col·lectiu tenim poc. Però en tot cas, des de les polítiques públiques sempre s'ha tractat a les dones com un col·lectiu. Per tant, les polítiques de dones han estat polítiques sectorials i han estat
polítiques imprescindibles en el sentit que anaven a fer una mica de tirita del que són les ferides sagnants del patriarcat, d'acord? Són polítiques que no van a l'arrel del que és el sistema capitalista patriarcal, sinó que actuen sobre les conseqüències més sagnants d'aquest sistema, d'acord? Aquestes polítiques de dones, les més clàssiques, són les d'abordatge, ja no prevenció, abordatge de la violència masclista, no? O informació i assessorament a dones, no? Es van només això, a pal·liar conseqüències, no? Com dic, són imprescindibles per això, però no són suficients. Aquestes són les típiques polítiques que estan fent la majoria d'ajuntaments, no? I representen el que són els CATs, els CIATs, els PIATs, els TIRTs, d'acord? Més o menys, pese això. Aleshores, és on estan la majoria d'ajuntaments i lo trist és que, a més, estan en aquest punt tan inicial del que serien les polítiques feministes, però és que, a més, ho fan amb pressupostos llestimosos, pressupostos irrisoris que no permeten ni tan sols fer bé de tirita, d'acord? Tenim aquestes primeres polítiques de dona, després hi ha en un segon estadi unes polítiques que seran més polítiques d'igualtat, són polítiques que ja intenten posar el focus en quines diferències hi ha entre homes i dones i detectar d'aquestes diferències on es desprenen desigualtats. Aleshores, un cop detectades les desigualtats, intentar posar-hi remei. Aquestes són polítiques que s'acostumen a fer des dels departaments de dones, departaments d'igualtat, no? Centres d'igualtat, etc. Que tenen de potencial, que ja estan en una mica tenint en compte ja més l'arrel, més les desigualtats entre homes i dones. Què tenen de dolent? Que segueixen sent sectorials, perquè són polítiques públiques que no s'implementen des de tot el consistori, sinó només des d'aquests departaments d'igualtat. Per tant, al final, no deixa de ser algú doncs, sectorial i anecdòtic dintre el que són les polítiques globals d'un ajuntament. Això és el que passa també amb la majoria de plans d'igualtat dels ajuntaments, que el 90% l'implementa els departaments d'igualtat, els departaments de dones i la resta de l'Ajuntament segueix programant amb independència de les dones. En un tercer estadi trobaríem ja el que serien les polítiques orientades a implementar la transversalitat de gènere. Molt pocs ajuntaments ho estan fent, molt pocs ajuntaments fins i tot ho estan intentant, diria, no? Hi ha intents, doncs, potser en els ajuntaments com Barcelona, Sabadell, segur que n'hi ha més, però no els conec tots. Però bueno, són de moment intents tímids. Què té de nou la transversalitat de gènere respecte al que serien les polítiques d'igualtat? Doncs que ja es centra en el fet de que les polítiques públiques s'han construït com si hi hagués un subjecte universal de drets, un fals subjecte universal de drets, no? Es plantegen com a polítiques neutres, com a polítiques objectives, quan en realitat aquest subjecte el que s'orienta és el que ja sabem, que és l'home blanc heterosexual de classe mitjana, etc. Aleshores, totes les polítiques públiques s'aixequen sobre aquest subjecte de drets, no? Per tant, el repte que té la transversalitat de gènere és construir un altre subjecte públic que sigui veritablement universal i que reconegui doncs, totes les necessitats diferencials de la ciutadania i, en aquest cas, molt important, de les dones. Per fer-ho, el que té de nou també la transversalitat de gènere és que ja no només s'orienta a l'acció política, sinó que es centra en tres passos, per dir-ho així. Es centra a l'acció política, és a dir, va a intentar incorporar la perspectiva de gènere a totes les polítiques municipals, a cultura, educació, etc., a totes. S'intenta implementar la perspectiva de gènere a totes les polítiques públiques, a tota l'acció política, però també va analitzar els processos de generació de polítiques públiques i diu, bueno, hem d'incorporar la perspectiva de gènere no només en els resultats, no? Hem d'agafar i cada cop que dissenyem una política pública mirem quin impacte diferencial estem tenint en homes i dones, cada cop que implementem una política pública fer el mateix i cada cop que l'hem fet, quan avaluem, tenint en compte quin impacte ha tingut en uns i altres, i en els uns i les altres. Per tant, la transversalitat de gènere va a les polítiques públiques, va als processos, i una cosa que també és nova, és que va a fixar-se també en la pròpia organització que està promovent aquestes polítiques públiques. És a dir, es fixen els ajuntaments, en aquest cas, i diu, ens estem organitzant de manera igualitària, perquè si no ens organitzem de manera igualitària, difícilment estarà a la igualtat o al feminisme sent un valor essencial de la nostra organització, per tant, difícilment les accions que promoguem seran veritablement feministes. Per tant, aquest és el potencial de la transversalitat, no? Que treballa tant a nivell extern com a nivell intern. Extern, el que he dit, totes les polítiques públiques que us podeu imaginar són susceptibles d'incorporar, han d'incorporar la perspectiva de gènere, des de mobilitat, espai públic, seguretat, promoció econòmica o nova economia, no? Depèn de l'Ajuntament. Totes. I a nivell intern, com s'implementa? Doncs el més típic són els plans d'igualtat orientats a mirar com s'organitzen les persones, com és la gestió de recursos humans d'aquest ajuntament i mirar si les relacions laborals són igualitàries o no, que no ho són mai, no?
intenten mirar això, intenten també prevenir la violència masclista dintre els ajuntaments, sobretot en forma d'assetjament sexual i o per raó de sexe. Aleshores, per mi hi ha unes polítiques molt interessants que no ubico ni en intern ni extern, que serien el que diríem polítiques bisagres, si voleu, perquè són coses que ajuden a l'organització interna però que tenen un impacte molt fort externament, no? Que seria el tema de pressupostos, després en parlarem una mica, però clar, els pressupostos municipals són elementals perquè estem dient a quines temàtiques destinem pressupost, quines temàtiques posem al centre, que és la nostra prioritat com a acció de govern i què es queda fora de tot això. I no només això, és de cada política pública que fem amb el pressupost s'ha de poder analitzar aquests diners que estem gastant, aquests diners públics, què va a homes i què va a dones, perquè en els intents que s'estan fent d'analitzar els pressupostos en perspectiva de gènere ens n'adonem que el pressupost municipal va majoritàriament destinat a homes, però a més d'una manera aclaparadora, i quan va a dones no és per elles indirectament, perquè són serveis tipus serveis socials on les dones van a demanar ajuda per la gent de la seva família, no? Vull dir que no és per elles directament. Per tant, molt important el tema de pressupostos, molt important un altre tema, que és el tema de les clàusules socials, perquè és a través d'aquestes clàusules socials que els ajuntaments, a l'hora de fer contractació pública, tenen la possibilitat, sabem que els ajuntaments estan molt lligats de mans i mànigues en quant a capacitat, no? de fer acció política, perquè tenen, bueno, vull dir, l'Estat s'emporta la majoria de competències, després la comunitat autònoma i el municipi es queda amb els residus, no? Que pràcticament les clàusules socials sí que és una manera que té l'Ajuntament de premiar o castigar totes aquelles empreses, tots aquells projectes que incorporin la perspectiva de gènere o castigar les que no ho incorporin. Per tant, que a l'hora d'accedir a l'administració pública, totes les empreses, totes les organitzacions que hi treballen hagin d'incorporar aquesta clàusula que garanteixi una igualtat entre homes i dones. I una última seria les subvencions. Un altre cop, no subvencions com les de dona, perquè no són d'igualtat en general, sinó que totes les subvencions que promou un ajuntament tinguin una clàusula de gènere, que nosaltres puguem analitzar a qui estan anant aquests diners també, no? que estan en aquests projectes subvencionats. Per tant, això seria una mica el repàs d'on estem. No? Estem amb aquesta transversalitat de gènere, això, estem intentant implementar la transversalitat de gènere, això als ajuntaments més avançats, per dir-ho així. Veiem que la transversalitat de gènere per això és una condició necessària però no suficient per implementar polítiques feministes. Val? Abans de passar a cap on hauríem d'anar per això, crec que és important plantejar en el punt en què estem ara i les persones que ja estan fent aquests intents des dels municipis de fer polítiques veritablement feministes, quins límits i quins reptes trobem. Límits. Trobem uns límits molt propis de la institució. És a dir, la gent que està entrant als ajuntaments, el que està veient i el que està dient és que es troben un personal zero format en perspectiva de gènere. Un personal municipal zero format, però no només això que ja és greu, sinó que un personal en els serveis d'igualtat que no té formació en temes de gènere, amb el que és molt difícil poder implementar actuacions veritablement feministes si no hi ha el més elemental que és personal que sàpiga fer-ho. No? Per tant, hi ha aquest límit de la formació i hi ha un altre límit molt gran, que és el que quan les regidores i quan els equips de govern que estan treballant van als diferents departaments per dir, escolta'm, que no només des d'igualtat hem de fer polítiques de gènere, també vosaltres, cultura, també vosaltres, educació, també vosaltres, sanitat, també heu de fer polítiques. Tothom se sent que ja ho fa, si nosaltres ja ho fem, si nosaltres ja tenim en compte les dones, no? Per tant, els hi sembla com absurd el plantejament. I no només els hi sembla absurd, sinó que senten que se'ls està qüestionant la feina. Uf, vale. Per tant, senten que se'ls està qüestionant la feina, no estan ben predisposats, per tant, en general, acaben no fent-ho, d'acord? I no destinen recursos, evidentment. Trobem uns límits a les institucions, però també trobem uns límits dins de les nostres pròpies organitzacions. Què ens estem trobant? Que pel fet de ser organitzacions, candidatures d'esquerra, revolucionàries, etc., el feminisme, som de les poques, la CUP i totes les candidatures, no? Al voltant de la CUP, som de les poques que diem sense vergonya que som feministes. No? Així que a nivell de discurs, realment ho tenim clar, no ens fa vergonya dir-ho. El problema és que ho diem molt sovint i la teoria està molt clara, però quan això es trasllada a la praxis es dilueix, no queda tan clar. I jo crec que no és per mala predisposició, és per falta de coneixement o per falta d'assumir-ho realment com una prioritat. Per tant, què ens hem trobat molts cops? Que fins i tot a nivell de es negocia, cart i pas, temes de gènere són negociables, igual que després n'hi ha altres com nou economia que no ho són, no? I això passa, per tant no és prioritari, però no només això, sinó que després quan nosaltres
proposem un programari polític per anar a les eleccions o quan posem un programa polític, quan ja estem en els ajuntaments, seguim fent del gènere i del feminisme una cosa sectorial. És a dir, no està impregnat veritablement en tot el nostre programari, sinó que segueixen un reducte dintre el que seria tot el que proposem. Per tant, això seria un repte. Un altre repte molt interessant que s'ha plantejat des de les companyes de la Crida per Sabadell, les regidores, han plantejat un tema que és si no estem tendint nosaltres mateixes a l'autoexplotació quan ens proposem com a persona, no? Que bueno, la Mireia també ens podrà dir, suposo, la seva, no? Però quin model? Estem plantejant un model de cures en les persones que estan doncs, durant tot el dia exercint de càrrecs públics, no? En representació nostra? Les cures estan al centre per aquesta gent? És possible per la gent, sobretot la gent de la Crida que es queixava molt, era la gent que tenia fills, que no veia la possibilitat realment de conciliar el fet de ser regidor o regidora, perquè és feina 24 hores al dia, 7 dies a la setmana i quasi 365 dies l'any, no veien la manera. Per tant, això seria uns límits. Quins reptes tenim? I em quedaré amb els reptes, vull dir que ja no podré fer l'última part, però la fem si voleu el debat. Reptes, jo crec que construir unes polítiques públiques que incorporin, per endreçar-ho d'alguna manera, jo m'agrada el model de la Nancy Fraser, que no sé si la coneixeu, és una teòrica que és molt interessant, no? Doncs de les tres R's de la Nancy Fraser, que incorporin polítiques de redistribució, polítiques de reconeixement i polítiques de representació. Això abarca tots els nivells, l'econòmic, el polític i el cultural, d'acord? La dimensió econòmica, és a dir, les polítiques de redistribució van encaminades a revertir les estructures econòmiques, que en aquest cas són l'estructura de classes, que per algú el nostre feminisme és un feminisme de classes, no? Per tant, a revertir aquestes estructures econòmiques que neguen a les persones els recursos necessaris i neguen a les dones els recursos necessaris per poder interactuar com a iguals a la societat. Per tant, per subvertir aquesta estructura capitalista i patriarcal i perquè el nostre feminisme sigui veritablement de classe, calen mecanismes de redistribució econòmica. Se m'acuden el que hem dit del tema dels pressupostos, se m'acut també el tema d'ordenances fiscals. Per tema de competències, la majoria d'ajuntaments tenen molt poques competències en ordenances fiscals, però en tenen algunes. Per tant, s'ha de mirar com això pot redistribuir una mica els recursos entre dones i homes. Per tant, redistribució, no? A nivell econòmic. El segon, tindrem un nivell cultural, que seria la dimensió de la segona R, el reconeixement. Cal revertir, en aquest sentit, les jerarquies de valor cultural, això seria el que Marx deia la superestructura, no? O el que altres autores diuen l'estructura cultural, no? Revertir aquestes jerarquies de valor cultural institucionalitzades i que neguen a les persones també la possibilitat d'interactuar en termes d'igualtat. Quines polítiques hi ha aquí? Polítiques, un, que posin en valor tot allò marginalitzat i invisibilitzat fins al moment, que són totes aquelles coses que han estat fent, tots aquells treballs que han estat fent les dones invisibles, no pagats, no visibilitzats, no remunerats, no valorats, tot el tema de cures, afecte, etc. Per tant, posar això al centre, donar-hi valor, entraria dintre aquesta dimensió. Un altre també seria tot això molt relacionat amb el que ha comentat la Graciela, totes les polítiques que van a treballar sobre els imaginaris. Cal, és urgent, és imprescindible construir noves maneres de fer i noves maneres de ser de dones i sobretot d'homes. Perquè si no acabarem amb els feminicidis ni amb la violència masclista. Per tant, s'inclouen aquí també en el terreny més cultural, si voleu, totes les polítiques que jo pensava que es podrien dir de desconquesta dels cossos de les dones. Per què? Perquè els cossos de les dones sabem que han estat territori de conquesta d'homes i estats, no? Pels segles dels segles. Per tant, calen polítiques... Perfecte, un minut. Per desconquerir els cossos de les dones. Com desconquerim aquests cossos de les dones? Doncs tallant qualsevol forma d'ingerència sobre les nostres coses, sobre les nostres vides. Això és tot el que vagi a abordatge i a prevenció de violència masclista, lleis contra la penalització de l'avortament, etc. I la tercera R seria la R de la representació, que va al nivell més polític. I és que calen mecanismes, abans parlàvem de la redistribució econòmica, calen també mecanismes de redistribució del poder entre homes i dones. Sabem que el poder és masculí actualment. Per tant, calen mecanismes de redistribució del poder que possibilitin a les dones la veu i la protesta, no? Que possibiliti a les dones poder traslladar les seves reivindicacions en termes d'igualtat. Què podria ser això? Se m'acuden polítiques d'acció positiva, polítiques d'apoderament, etc. Val. Aleshores, per acabar, dic, estem en aquest punt, no? Hem passat de les polítiques dones, de les d'igualtat, alguns ja han arribat a fer intentones amb la transversalitat, no n'hi ha prou per això, perquè la transversalitat, com dic, és condició necessària però no és suficient. La transversalitat permet que a tot arreu hi hagi impregnat el gènere, però no està dient quins temes estem posant al centre. Aleshores, el que hauríem de fer és dir quins temes posem al centre de la nostra acció política perquè realment
el que estiguem generant és una ruptura amb el sistema capitalista actual i amb el sistema patriarcal actual, no? Per tant, és desplaçar els temes que estem posant al centre actualment i posar-ne uns altres de nous. Desplaçar els temes que, perquè nosaltres mateixes, les nostres candidatures, no defugen de la lògica productivista. Per tant, desplaçar totes aquestes polítiques que no trenquen amb la lògica productivista i que estan al centre i que al final només serveixen al benefici i a l'acumulació de capital, desplaçar aquestes i posar al centre totes aquelles polítiques que vagin veritablement el que és igual, el que és important, que és el que les feministes diem sempre, no la vida, posar la vida al centre. I posar la vida al centre vol dir responsabilitzar-nos socialment de la cura, que hi hagi un control públic, un control democràtic de la cura, que això no és perquè la cura que està passant s'individualitza, es feminitza i es privatitza. Per tant, això es fa a les llars i ho fan les dones i ho fan soles. I no pot ser això, perquè això és una responsabilitat que ha de ser col·lectiva. D'acord? Per tant, posar la cura al centre vol dir això. A través de quines polítiques se m'acuden, sobretot educació, sobretot sanitat, sobretot dependència, però no només, vull dir, això també és una cosa que podem parlar-ne en el debat. I per tant, així jo crec que és l'única manera que podrem acabar doncs, amb aquest sistema que només premia el benefici i l'acumulació de capital per posar un sistema que ens beneficiï a totes i que realment el que estigui posant al centre sigui el que és important, que és la vida. I ja està. Bé, bon dia, moltíssimes gràcies. Primer de tot dir que és un plaer estar aquí compartint amb aquestes donasses aquesta taula. A mi em toca presentar la campanya de municipis feministes. Abans d'això, jo crec que és imprescindible agrair a tota la gent que fa possible aquesta escola d'estiu i dir-ho el diumenge al matí després d'una setmana que hi ha moltíssima gent que porta treballant per muntar això, és imprescindible. I en segon lloc, agrair a la Clara, que la tenim aquí, tota la feina que ha estat fent al voltant de la campanya de municipis feministes, que és moltíssima i a vegades no es veu prou. Per nosaltres, parlar de municipis feministes és un repte, directament. És a dir, no us vinc a explicar concretament en què consisteix i cap a on anirà, sinó que us ho plantejo ja des d'un repte. És un compromís. La Graciela ens preguntava, la CUP és feminista? Bueno, doncs dins la CUP hi ha gent feminista, hi ha gent que no ho és tant, hi ha gent intentant feminitzar, no? Totes aquestes reflexions que la Georgina posava sobre la taula. I jo crec que aquesta campanya és el compromís ferm de l'organització perquè hem de feminitzar, i no només en termes de dona de gènere, sinó hem de fer feminista no només tots els nostres ajuntaments, les nostres polítiques públiques, sinó l'organització, no? I les organitzacions. Jo crec que és una aposta col·lectiva que no només estan fent les candidatures d'Unitat Popular. Em sembla que una de les victòries dels moviments feministes és que ara mateix tota l'esquerra anticapitalista estigui assumint de quina manera revertim, no, aquestes lògiques que portem a l'ADN en termes de patriarcat, i això es tradueix en moltíssimes coses, no, des dels protocols contra les agressions masclistes de festa major a com organitzem els nostres espais, les nostres assemblees i la nostra presa de decisions. I en aquest sentit, nosaltres ho plantegem des d'aquí, no? Em sembla que no gosaríem cap de nosaltres dir de manera segura que la nostra organització és feminista, perquè em sembla que seria ser poc modestes, no? o no estar dient la veritat, no? Per tant, nosaltres partim d'aquí. L'escola aquest any té el títol el tema de la revolució, no? I em sembla que el tema de la revolució és molt pertinent en aquesta taula. Per què és molt pertinent en aquesta taula? Doncs jo crec que nosaltres entenem el feminisme, no? És important, jo crec que una de les coses que ens han ensenyat les feministes d'arreu i des de fa molts anys és que és important explicar des d'on es parla i qui parla, no? Jo crec que el qui parla en el cas de les candidatures d'Unitat Popular i de l'Esquerra Independentista no es pot explicar de manera senzilla, i això és una de les coses més boniques que té l'Esquerra Independentista, no? Que hi ha molts nosaltres i això és preciós. El que sí que podem explicar és des d'on es parla, no? I es parla, ho deia la Georgina, no? Des d'una perspectiva feminista eminentment anticapitalista, no? Entenent
que una perspectiva feminista en termes revolucionaris ha de ser anticapitalista. No? Federici escriu i reflexiona al voltant de la divisió sexual del treball i com el salari no? Diferencia o marca aquesta divisió sexual del treball. Hi ha feines que tenen un salari, una retribució econòmica i altres feines que no, no. I aquesta cura de la qual parlava la Georgina, aquesta reproducció de la vida, tot això no es paga. No? Llavors, aquest salari marca i estigmatitza la divisió sexual del treball i per tant ens explica que si el que volem és donar-li la volta a tot això, també ha de ser en termes de capital, de divisió sexual del treball i per tant ho hem de fer des d'una perspectiva anticapitalista. No? I això no és obviant que o només partint des d'una perspectiva de classe, no, partint des d'una lògica dialèctica, no, entre les condicions materials d'existència i les construccions, diguéssim, simbòliques i culturals de tot el que fem, no? I en aquest sentit, la Rita Laura Segato, que tu també la citaves, jo crec que ens dona la raó en aquest sentit. Ella parla de la violència i dels feminicidis, no, a Ciudad Juárez, no només en perspectiva de gènere i en perspectiva d'assassinats de les dones, sinó també ho parla en perspectiva de disciplinar, no, totes aquelles comunitats i poblacions que planten cara, diguéssim, al capital desenfrenat, que planten cara al poder autoritari, no? I com els cossos de les dones, m'he apuntat la frase de la Georgina, m'ha semblat meravellosa, no? Són conquestes d'homes i d'estats, com en aquest sentit la Rita Laura Segato ens ho explica des d'aquesta manera, no? Per tant, nosaltres parlem des d'una lògica feminista, anticapitalista i entenem, per tant, que aquesta aposta de l'organització i aquest compromís per uns municipis feminins ha de ser també des d'aquesta perspectiva. El primer que jo crec que hem d'agrair i ha de ser un agraïment profund i també cap a nosaltres és als moviments feministes d'arreu del món, als de casa nostra, a totes les dones que porten anys i dècades posant el cos i el cor amb els moviments feministes, que moltes de nosaltres hi participem, però que és sense elles, sense tots aquests moviments, nosaltres avui no estaríem assegudes en aquesta taula pensant com fem de les nostres organitzacions espais feministes i dels nostres municipis. I no és un agraïment d'etiqueta, sinó jo crec que és imprescindible partir d'aquí. No? En aquest país, els Països Catalans, tota la lluita de gènere, totes les polítiques públiques, tot el que tenim avui dia ha sigut perquè hi ha hagut gent des del carrer, de manera unilateral, de manera organitzada, alegre i combativa, no? Com es fan des dels feminismes les coses, que s'ha trencat la cara. I això jo crec que és el primer pilar des d'on parteixen els municipis feministes, no? De treballar amb els moviments feministes, de reconèixer que els moviments feministes són la primera pedra i de construir cap endavant sempre i de manera imprescindible treballant amb els moviments feministes, no? Per tant, una de les primeres claus que nosaltres entenem que és imprescindible és aquesta, no? La segona clau, abans de passar a coses més concretes, és fa molt temps que parlem de privilegis, no? I jo crec que el privilegi ens marca, diguéssim, unes coordenades d'estructures de poder, un situacionisme, no? Una foto fixa, i ens sembla que potser hem de parlar d'estructures de poder, no? I ubicar el privilegi en una lògica individual, en una coordenada situacional, però que si nosaltres fem polítiques per revertir el privilegi, igual el que fem és disciplinar a dos o tres senyors, no? Però no visualitzar totes aquestes estructures de poder. Per tant, la segona clau abans de continuar és els municipis feministes i la perspectiva feminista a les nostres organitzacions i a les nostres polítiques públiques han d'anar a visualitzar les estructures de poder, que són les que fan possible que aquestes coordenades d'agressions, de dinàmiques patriarcals, no? De dinàmiques productivistes, tinguin lloc. No? Per tant, aquesta també era una segona reflexió que volia incorporar. I la tercera prèvia és que, molt vinculat amb els reptes, això és un laboratori. No? Jo crec que sigui un laboratori no ens ha de fer vergonya. Al contrari, jo crec que hem d'estar orgullosíssimes, no? de tenir una organització i unes candidatures des de les quals ens puguem permetre el luxe de dir gent, anem a experimentar, anem a provar, anem a veure què passa, no? Als nostres ajuntaments, als nostres barris, a les nostres viles, anem a veure què passa quan s'incorpora això i quan s'incorpora allò. No? Per tant, partim des d'aquí.
En aquesta escola d'estiu hi ha hagut, jo crec, dos eixos de reflexió que nosaltres hem d'incorporar des de la perspectiva dels municipis feministes. No? La primera és aquesta que deia la Georgina, de posar la vida al centre, és a dir, no podem caure en l'error del punt 6 de gènere, no? dels famosos plans de barri, no? que van ser la cosa més revolucionària segurament que hem tingut en polítiques públiques locals en aquest país, en aquesta part del país, perdó, i que tenien un punt 6 de gènere i que a totes ens va semblar meravellós perquè no havíem vist això a la nostra vida i que aquest punt 6 de gènere doncs, a llocs on hi havia dones feministes van intentar fer coses potents i en altres llocs es va traduir en simplement il·luminar places sense treure-li la, diguéssim, la importància que té els espais il·luminats. Però ens cal posar aquesta vida al centre. No? Jo crec que els companys i les companyes de Taifa han fet un treball imprescindible en aquest sentit, tot el treball de les sobiranies, no? I que és un treball que va a l'arrel d'aquesta idea de posar la vida al centre. Ells han fet una matriu, una brújula, que ara no us explicaré, perquè si no us explicaria res més, però sí que us faig els 6 o 7 titulars que ells plantegen en termes de fer polítiques que transformin amb la perspectiva orientada sempre del bé comú. No? Jo crec que el bé comú connecta amb la idea del bon viure indígena, no? Que és una idea potentíssima i que nosaltres quan diem posar la vida al centre ens imaginem una cosa semblant a això i dic ens imaginem perquè clar, nosaltres som filles del que som i per tant no hem viscut mai en una comunitat zapatista, no? però sí que ens imaginem i sí que somiem i sí que caminem cap a aquest bon vivir indígena, no? I elles ho plantegen des d'aquí. No? Les companyes de Taifa diuen molt bé, doncs anem cap al bé comú, no? anem a intentar caminar cap aquí. I elles parlen de matrius, no? De matrius de coses que hem de tenir en compte o que són imprescindibles. No? Avançar cap a noves formes de propietat no privada, i aquí tenim un camp de discussió que no és el dia. No? Desenvolupar processos productius que no siguin explotadors, des de totes les lògiques, no? Les patriarcals, les ambientals, etc. etc. Parlen d'establir mecanismes de redistribució basats en el dret a una vida plena, no? La Georgina en parlava també. D'establir mecanismes de presa de decisions democràtics, ni jeràrquics ni despòtics. Jo crec que aquesta és una de les claus que també en el si de les nostres organitzacions i en el si de la capacitat d'incorporar, no, persones diverses, i després en parlarem, no només en termes de gènere, sinó d'origen cultural i de classe, és imprescindible tenir espais de presa de decisions democràtics. La dimensió cultural de tot això, no? Ahir la Isabel Vallet deia no ens serveix de res nacionalitzar el que vulgueu, municipalitzar el que vulgueu, si no incorporem, no l'acompanyem d'una transformació en termes culturals i de valors que modifiqui les formes de redistribució, les formes de participació, etc. etc. No? Ells parlen de propietat social dels mitjans de producció i jo crec que aquí hi ha una dimensió molt aplicable amb la perspectiva feminista, que per una banda passa per la redistribució i per altra banda passa per la socialització de la riquesa i del treball, i jo crec que això connecta directament amb la primera reflexió, no?, de la Silvia Federici, de què passa amb la divisió sexual del treball, i després parlen de producció organitzada per les treballadores, que també connecta directament amb aquesta idea categòrica del marxisme feminista que ens ubica, diguéssim, la diferència o la construcció de les diferències de gènere aquí. Això és una de les primeres, és una de les coses que s'han parlat a l'escola d'estiu, que a nosaltres ens semblen imprescindibles, no?, per caminar cap a aquests municipis feministes, entenent el que deia la Georgina, que tenim molts límits institucionals, però que està bé tenir aquest tipus de pantalles. No? El segon eix de reflexions, i amb la Georgina això ho hem discutit moltíssim, jo crec que és un dels reptes que tenim a sobre la taula, no? Que és la perspectiva interseccional. No? I a part de la paraulota, que no sabem gaire qui li va ficar el nom, bueno, sí que ho sabem, però la traducció que hem fet és una mica així, què vol dir això? No? Vol dir passar d'entendre les opressions o les discriminacions com una acumulació de vectors d'opressió, no? Ara tu, no? És a dir, ara se't discrimina per dona, ara se't discrimina per classe treballadora, ara se't discrimina per ser saharaui i ara se't discrimina per tenir més de 65 anys. Passar d'això a entendre que els vectors d'opressió es connecten i que
i que es connecten en situacions concretes, no? Si jo vaig a l'aeroport amb una amiga pakistanesa que porta vel, segurament en aquell moment concret, en aquella situació concreta, doncs a ella li demanaran els papers i a mi no, no? I això serà una intersecció on aquí l'origen cultural segurament primarà i articularà tota aquella situació. Si després amb aquesta amiga resulta que ella és rica i jo, pels que em coneixeu i sabeu que no tinc mai ni un duro, ens n'anem a la part alta de Passeig de Gràcia i entrem a una botiga d'aquestes de cas de tocar el timbre, no? I ella treu la Visa Oro i jo no tinc res, doncs aquí segurament la situació, és un exemple tonto, però com per explicar una mica la idea, doncs aquí el vector que s'il·lumina és el de la classe, no? Però mai som només classe o només gènere o només origen cultural, som tot alhora, no? I aquesta idea d'ubicar en una situació concreta i de llegir amb complexitat les discriminacions i les opressions és una de les claus que hauríem de mirar com incorporem. I dic que sempre és una discussió que portem anys ja amb la Georgina tenint, perquè és molt interessant, no? si tot això, si totes les polítiques públiques han de ser interseccionals, si no, si n'hi ha d'haver específiques de cada eix d'opressió i després la perspectiva interseccional transversalitzar-se, si no, de quina manera, com ho fem, no? I és una cosa que col·lectivitzem aquí perquè és complexa, no? I perquè entenem que entre totes hem de trobar-hi el tema. El que sí que entenem és que la perspectiva interseccional, com a mínim com a mirada quasi epistemològica, no? Com a mirada d'anàlisi, com a mirada de veure què està passant als nostres carrers, als nostres barris i a les nostres viles, és en aquest sentit imprescindible. I ahir teníem a una ponent, a la Nira Yuval-Davis, no? I ella reflexionava molt sobre la identitat i plantejava, no? que el que s'ha de fer és política des de la transversalitat. I des de la transversalitat ella volia dir política que no fos identitària, no? Espais polítics que ens permetessin construir identitats que no fossin només d'una cosa o d'una persona. Clar, això, per exemple, als serveis, a les polítiques públiques de gènere i als serveis públics de gènere ens trobem moltes polítiques identitàries, no? Ens trobem, el que deia la Georgina, no? Polítiques públiques ja no en base al model masculí, sinó que el model femení, quan són per les dones, les poques que tenim, normalment són per dones blanques d'una determinada, no? condició, per exemple, les polítiques de conciliació, no? O les polítiques d'igualtat estan moltes vegades dirigides a un determinat sector de dones, no? Que segurament tenen unes determinades condicionaments de classe, no? Llavors, com trenquem això? Com fem circuits d'atenció a la violència masclista, per exemple, en perspectiva interseccional, no? No sé, fa poc parlava amb una noia que treballava en un PIAT, en un d'aquests serveis d'algun poble dels Països Catalans, no recordo, i em deia, hòstia, diu, és que les senegaleses tenen més tolerància a la violència, no? És que s'escapen de les cases d'acollida. Hòstia, és que igual el circuit que estem generant potser és un circuit que no ens està funcionant, no? Potser el tema d'agafar algú i treure'l del seu espai comunitari per nosaltres té sentit en la nostra lògica cultural i per una altra persona l'estàs matant, no? L'estàs matant, igual li estàs fent més mal que les hòsties. I sé que és polèmic el que estic dient, però us ho deixo anar. És una pregunta, no tinc la resposta, és una pregunta, però sí que són reflexions que en aquests municipis feministes, en aquestes polítiques públiques, en aquest repte dels quals parlava la Georgina, hem d'incorporar, no? I en el terme específic de polítiques de gènere, no? Què fer amb aquests municipis feministes? No em repetiré, elles han posat moltíssimes claus sobre la taula, per tant jo em fico algunes més, no? I perquè després les col·lectivitzem. Dir-vos que en termes ja pràctics, què s'ha fet, no? Des de la CUP, així. S'ha fet una guia de bones pràctiques feministes que té tothom aquí i que és un intent de dir del que plantejaven elles dues, no? La Georgina i la Graciela, de dir, bueno, no podem fer polítiques feministes si les nostres organitzacions no comencen a mirar-se, no? A posar-se un mirall a davant i a dir, bueno, com estem, on estem i cap on anem, no? Llavors, pues estem caminant cap aquí, no? Sabem que
que és molt però no és prou, no? Per tant, sempre és poc en aquest sentit, però bueno, hi ha això. I després s'ha començat a fer campanyes específiques, no? Arreu dels Països Catalans. De moment estem amb el tema de cosificació, no? De cos i oci i de més. No sé si heu vist uns cartells meravellosos que diu l'operació Bikinis les passem per la xona. Doncs això forma part també de la campanya de municipis feministes, no? I a partir d'aquí, cap on caminem? No? Us deia, per nosaltres és un repte que hem de conceptualitzar i és un repte que hem d'experimentar. No? El que sí que tenim clar és que hi ha com forats de coses que hem d'abordar. La primera, la Georgina ho ha començat a apuntar, no? La divisió sexual del treball. És a dir, com anem a l'arrel material de la desigualtat, no? Repeteixo, sense obviar les construccions culturals, no estic fent una anàlisi que només té en compte la classe, però en aquest sentit concret, com anem a trencar la divisió sexual del treball? Com passem de polítiques de conciliació, on sempre conciliem les mateixes, no? A polítiques feministes, no? I això va de moltes coses, ho deia la Georgina abans, va del binomi privat-públic, no? O comunitari, i aquí aquestes formes que experimentem, no? Aquestes famílies que tenim moltes de nosaltres, no? Que hem crescut amb espais de col·legues i polítics supergrans, què passa aquí quan la gent comença a tenir fills, què passa aquí quan la gent els pares i les mares se'ns fiquen malalts, no? Pues moltes vegades ens ho acabem menjant soles, no? O soles amb xarxes comunitàries, però en realitat soles, no? Llavors, de quina manera col·lectivitzem i institucionalitzem això? Ha de ser l'Estat? És a dir, han de ser les nostres institucions qui assumeixin això, hem de ser nosaltres, han de ser les comunitats organitzades, segurament han de ser moltes coses alhora, no? Però des de les institucions, què hem de fer? Hem de garantir que, no, que els avis i les àvies hi ha un retent, no? I que no són residències privades que ens hem d'arruïnar pagant. Què passa quan la gent té problemes de salut mental? Com les comunitats assumeixen això? I això sembla que me'n vagi, però és que intersecciona directament amb la divisió sexual del treball, perquè són les dones, són les famílies enteses com lògica patriarcal qui acaba assumint tot això, no? Llavors, jo crec que aquí hi ha un àmbit, no? I que, per exemple, en termes de criança sí que potser hi ha hagut més laboratori. Hem tingut la capacitat d'incorporar els nens i les nenes a les polítiques públiques, fins i tot municipals, no? Deia la Georgina, bueno, els ajuntaments tenim poc marge perquè tenim pocs recursos, sí, però jo, igual el tema de la criança l'hem incorporat, el tema dels avis i les àvies, que a més és competència de la Generalitat en aquest moment, però bueno, es gestiona com es pot i a més moltes vegades s'acaba gestionant des d'una competència de recursos, a veure si fico una residència més o menys al meu poble, no? En cap cas qüestionant com organitzem políticament la cura de tot això. El tema de la salut mental ja és, diguéssim, que no hi ha ni recursos públics, ni estatals, ni de la Generalitat suficients com per sostenir què passa quan algú té problemes de salut mental. Això és un camp, no? I aquí deixo el debat obert, i deixo el debat obert, us ho dic honestament, perquè no tenim ni idea de com fer-ho, entenem que ho hem de fer, entenem que és imprescindible, però vull dir, no us enganyarem, no? I també està bé, perquè això va de construir-ho col·lectivament, no? Polítiques de violències, ho deia la Graciela, no? Per una banda hi ha aquesta perspectiva d'incorporar la lògica de la diversitat en tots els sentits, no? D'edat, d'origen cultural, de classe, etc. Per altra banda hi ha aquella eterna barrera entre el públic i el privat, aquell estic sentint cops a dalt de casa i què faig, no? I potser a la que hi ha gent que ara ja què faig és que m'és igual, vull dir, agafo, surto i si cal rebento la porta, però aquesta pregunta hi és, no? És a dir, és públic, és privat, de qui és? I això ens porta a una altra pregunta, no? Tenim, jo crec que la xarxa d'intervenció contra la violència, una de les més potents del sud d'Europa. Jo crec que d'això ens hem de felicitar i això ha sigut gràcies als moviments feministes i moviments feministes que no paren d'innovar, no? I que les institucions van darrere fent com poden, però que continuen individualitzant a les dones, que a les víctimes, no? La Graciela deia abans, hem d'incorporar la perspectiva de les víctimes. No, jo no he treballat gaire el tema, no sé si et referies a això, però una de les reflexions que sí que fem és: per què és ella
No? És ella que pateix la violència, és ella que l'aïllem, és ella que generem tot un cordó de seguretat al voltant, no? Tot un cordó sanitari. Però si l'agressor és ell, però si el violent és ell. No? Llavors, per què quan ell va buscar les coses a casa no ens organitzem i som 50? No? I això és un exemple pràctic, però la reflexió que hi ha darrere d'això és per què no col·lectivitzem la responsabilitat de la lluita contra la violència masclista? I no només no col·lectivitzem des d'un tema quantitatiu, sinó per què les polítiques públiques no s'organitzen d'aquesta manera? És a dir, per què les comunitats, com a ordre del dia, no tenen la resposta col·lectiva a això? Aquesta setmana ha passat una cosa interessantíssima. Jo no m'he entrat gaire perquè entre el procés independentista i l'escola de la CUP no tinc gaire temps, però em sembla que a Madrid s'ha configurat una plataforma per una noia, no me recordo com es diu, la Juana, no? Jo vaig veure una foto de 70 ties, no? Davant d'un jutjat i després hi havia el tema que ell havia d'anar a buscar com les coses, no? Em sembla meravellós. Vols venir a buscar les coses? Pues és que no estarà ella sola. És que no tindràs la casa buida. És que aquest és el seu espai, no? I llavors em va semblar superinteressant, haig d'acabar, ja ho sé, perquè va per aquí, no? Llavors és un altre repte, com fem, com donem la volta a tot això, no? Acabo només amb dues idees més perquè m'he passat moltíssim. Un és els espais de dones, que deia la Graciela, jo li voldria donar una volta aquí. Jo al principi deia els municipis feministes s'han de fer sí o sí amb els moviments feministes, no? I a casa nostra tenim una xarxa organitzadíssima i de més. I els espais, els moviments feministes han de tenir espais, evidentment, i les dones han de tenir espais. I tu deies no ideologitzats. No? Jo crec que aquí hi ha la dimensió d'origen cultural que ens sacseja moltíssim, no? I, per exemple, no? Nosaltres estem disposades a cedir espais perquè les dones... Fico un exemple concret que jo he vist, bueno, un debat concret que jo he tingut, però n'hi ha 50.000, perquè les dones musulmanes aprenguin el Coran i resin juntes. Estem disposades a que els nostres ajuntaments hi hagi això, cedeixin l'espai per això. Estem disposades a, no ho sé, a que la comunitat sikh que té divisió sexual dels espais tingui espais només per dones i que es dediquin a fer cerimònies religioses tal. Estem disposades a que les nostres institucions siguin laiques però que garanteixin el dret a la llibertat religiosa de les dones, perquè com sempre els homes la tenen molt més garantida, és molt més pública, etcètera, etcètera. Estem disposades a tenir espais de dones que les seves línies d'empoderament no siguin les públiques, les de l'alliberament liberal nostre? Estem disposades a que hi hagi dones que no es vulguin visualitzar públicament, però nosaltres a cedir espais? Jo crec que hi hauríem d'estar. Ara, això és tot un debat al voltant del laïcisme. Què vol dir laïcisme? Si les nostres institucions són laiques, però això vol dir que han de garantir el dret a la llibertat religiosa? Jo crec que sí, però també és un altre merder, no? Un altre camp molt, molt ric. Acabo, podríem estar hores, però jo crec que la paraula, segur que teniu mil coses a dir. Acabo com he començat, eh? Per nosaltres és un compromís, per nosaltres és un repte, no? Portem molts anys militant al moviment feminista de manera específica, transversal, de costat, de perfil i directe, no? I sempre ha sigut un compromís, i és un compromís amb la vida, no? Amb la nostra vida, amb la de totes les que han vingut darrere, amb les que totes les que vindran, i com han fet moltes i com hem fet nosaltres alguna vegada i com esperem que facin les nostres filles, hi posarem el cos i el cor, no? Sempre i tota l'estona, és l'únic que tenim, les mans, el cos i el cor, i per tant serà el que posarem per fer els municipis feministes. I ja està, us passem la paraula. Bé, si vos sembla, tenim una estona encara, pense que com a mitja hora, recollim algunes paraules i rebotem respostes. Vos sembla si participarem més gent? No sé si teniu o alguna reflexió o... Hola, bé, respecte a la pregunta que feia sobre si la CUP som una organització feminista o no, jo us convido a que agafeu la bossa que ens han regalat
i mireu les imatges que hi ha, a part de que estan invisibilitzades perquè no posa el nom de qui és, compteu a veure quantes dones hi veieu a les imatges de la bossa que ens han regalat. El toc positiu és que a mi això, aquesta reflexió me la va fer un home, aquí, un company aquí, que és la cosa positiva. Jo només volia preguntar si la campanya de municipis feministes està concretada en algun document. Res. Gràcies. Primer de tot agrair aquesta xerrada que heu fet perquè és molt enriquidora per la gent que ens dediquem a les polítiques d'igualtat i concretament a la campanya Construïm Municipis Feministes, perquè ens fa de xupluc a totes aquelles que estem intentant fer alguna cosa en matèria feminista als ajuntaments. Tenia dues preguntes molt concretes per la Georgina més aviat. En temes d'ordenances fiscals, més enllà d'ajuts a famílies monomarentals, monoparentals i persones vídues, jo em perdo, no tinc més idees. Si tens alguna idea. I en temes de pressupostos de gènere, jo els veig dificilíssims. Si saps d'alguna experiència concreta, perquè en general, com que no hi ha una avaluació de l'impacte de les polítiques socials, de les polítiques públiques, em sembla superdifícil de saber com començar a plantejar-ho. I ho deixo aquí. Gràcies. Hola. Hola. Sí. Doncs agraïda també d'escoltar-vos, és important aquest espai i la veritat és que fa il·lusió que hi hagi un espai també que es plantegi com un laboratori, perquè sí que és veritat que tenim reptes, no?, a nivell de com estan organitzats les administracions públiques, i llavors si tenim espais de laboratori doncs podem, no?, doncs intentar fer proves. Llavors amb això el que volia dir és que, bueno, nosaltres amb una companya, en realitat ho ha liderat molt ella, hem estat participant per elaborar un pla d'igualtat interseccional, i a banda de tot el repte que és plantejar-se, no, a més, vull dir, ho hem aconseguit fer només amb tres categories, i en el moment que ella estava treballant i que l'equip estava treballant, se'n donaven compte que més enllà d'intentar trobar com es construeix aquest subjecte, no?, que és un subjecte que en realitat és multifacètic, vull dir que no és un subjecte, que al final és una comunitat, no?, com es representa aquesta comunitat. El problema que es trobava, sobretot, i en el que jo crec que podem reflexionar des de la campanya de municipis feministes, és que, clar, l'administració pública està compartimentada. I llavors aquí, o sigui, el repte al final és no tant de quines són les accions que es poden fer, sinó quina és l'organització que respon a aquestes accions que es poden fer, no?, i com des de la interseccionalitat podem canviar aquesta organització de l'administració i de les institucions, no? Vull dir, aquí tenim un gran repte a plantejar-nos. Tinc moltes més coses a dir, però jo crec que ja aniràs. Bueno, responc jo, després les companyes que responguin també. Pel que fa al tema d'ordenances fiscals, jo ara parlo, jo participo a la Crida per Sabadell, vull dir que tinc coneixement d'això, el que passa és que tot el que és pressupostos encara no ha començat a fer-se a l'Ajuntament de Sabadell. Soc també tècnica d'igualtat de l'Ajuntament de Barcelona i parlo d'aquesta experiència que és la que he treballat més, que conec. El tema d'ordenances fiscals és bastant un desert de moment, però on s'han fet moltes coses és el País Basc. A nosaltres ara, a l'Ajuntament de Barcelona, vam fer un estudi sobre les ordenances fiscals en perspectiva de gènere. Ens anava molt bé el del País Basc, però clar, tenen moltes més competències. Ara ho dic de memòria, però si no m'equivoco, per exemple, tenen competències en IRPF, o sigui, tenen moltes més competències, per tant, tenien molt més marge. A l'Ajuntament de Barcelona no el vaig portar jo a l'anàlisi, per tant ho dic una mica de memòria, però sí que, per exemple, el que es va intentar és, bueno, el primer topall amb la realitat és el que apuntava la Graciela, que com que no tenim observatoris de gènere,
és molt difícil recollir dades. Això ja ho sabem, tothom que treballa en temes d'igualtat ho saps, que tu vols dir, jo què sé, l'exemple concret en què ens vam trobar, ordenances fiscals. Com sabem l'IBI, per exemple, qui l'està pagant aquest impost? O qui el paga, però en realitat potser és un, si el paguen més... Bueno, quan volíem fer l'anàlisi no podíem recollir de cap manera, però això ens passa amb tot, amb moltes coses, que no ho sabem. Aleshores, teníem molt interès perquè creiem que l'IBI era dels impostos més potents que hi ha a nivell municipal, perquè és dels que, no me'n recordo del percentatge, però del que es recullen més diners, i teníem el límit de que no podíem saber com, ni tan sols com recollir aquesta dada. No? Hi ha qui el paga, però qui el paga no té per què ser, el pot anar a pagar qualsevol, el pot anar a pagar a ma mare, el de casa meva, perquè jo no he pogut, vull dir que no podíem saber. Per tant, una cosa, un repte era generar dades per poder recollir-ho. L'altre, el repte és que no tenim pràcticament competències, i l'altre és que cal començar a posar imaginació en aquest tema. Una cosa que nosaltres vam començar a ficar el focus, perquè a priori semblava una tonteria, però sí que es poden treure coses, és amb el tema de les terrasses, per exemple. No? Qui paga, on paga, com paga terrasses i què implica que hi hagin aquestes terrasses per temes d'urbanisme i gènere. No? Quan ocupem les voreres, hi havia el punt de que genera seguretat, molta gent declara que no, el fet de que hi hagi moviment al teu barri, al carrer, genera seguretat, però per contra estàs limitant potser el pas doncs, de cotxets, no? De persones que van amb carro, de persones que van amb cadira de rodes. Per tant, nosaltres vam començar a centrar l'anàlisi, però molt des d'una dimensió qualitativa, perquè quantitativament no teníem eines. No? Però sí que vam començar a ficar el focus de dir, bueno, a la gent que està fent tot el que estem de recollida d'impostos, com comencem a generar eines per poder recollir aquesta informació. Això pel que fa a ordenances fiscals, tot i així, si t'interessa, del País Basc sí que tenen coses que havien fet interessants, vull dir que, i també hi ha aquest document que es va fer des de l'Ajuntament de Barcelona. L'altre tema és el de pressupostos, que per mi és imprescindible i és apassionant, que és això, és veure a quins temes es dediquen diners i dels diners que dediquem aquí estan anant, no? Perquè el que surt és que majoritàriament va a homes. No? Jo què sé, primer dues coses. O sigui, ja teníem el dubte quan vam dir lo del pressupost, és vale, d'entrada és impossible analitzar tot un pressupost municipal en perspectiva de gènere, per tant segmentem-ho per anys. No? Aquest any analitzem aquests temes per prioritats. I era, què prioritzem? Els programes als que estem dedicant més diners o els que amb menys diners estan arribant a molta gent? No? Hi ha programes que, per exemple, tot el que té a veure, no sé, gent gran o així, requereixen de molta inversió, però al final estem arribant a molt poca gent. I en canvi n'hi ha d'altres que amb petites accions arribes a molta gent. No? Bueno, quins analitzes? O temàtiques més susceptibles de gènere. O, primer, el més fàcil, totes aquelles polítiques públiques que s'orienten a persones. Un altre cop, el límit, com recull la informació. Perquè a vegades tu tens informació sobre espai públic i gènere, en tens alguna, però no et recull específicament aquestes actuacions municipals que s'estan fent, a qui estan beneficiant, si homes o dones. Una cosa que sí que vam detectar que desequilibrava absolutament el pressupost és que, clar, dintre del pressupost municipal hi ha el capítol 2, que és el de personal. I en tots els ajuntaments hi ha una desigualtat importantíssima salarial, aquí ve una de les meves cebes, perquè el gruix del personal municipal de quasi tots els ajuntaments és la policia local, que són tot homes i que cobren molt per sobre del que és la mitjana de la seva categoria laboral, tenen molts més plusos que la resta de col·lectius dintre la mateixa categoria laboral no poden cobrar, per tant, tu quan mires el global, aquí està donant diner, vull dir, aquí està pagant l'Ajuntament, doncs s'emporten molt més els homes que les dones, per exemple, en temes de pressupostos. I en temes de pressupostos, l'Ajuntament de Barcelona ha fet bueno, hi ha un document que és molt interessant, jo penso que pot ser inspirador per tots els ajuntaments que vulguin començar a fer intent, no, del procés d'aplicar la perspectiva de gènere als pressupostos, que està penjat. Està penjat a la web de pressupostos municipals de l'Ajuntament de Barcelona, com un dels llibres, tenen llibres de colors, doncs un dels llibres és el de pressupostos. Sí, i si algú vol, doncs l'envio, també. Que... Sí, doncs l'enviaré. I després, a veure, la pregunta per qui era, si... O sigui, les dificultats que trobem per transversalitzar, en general, era la pregunta, no sé si l'he entès del tot, Carla? Sí, una mica, sí, però des d'una perspectiva interseccional, no? Clar. No pensar que la gent gran no té sexualitat, no? Sí, sí, sí. Des d'aquí. Jo et diria que això no es fa, vull dir que és un repte, que a nivell teòric està com clar que s'ha de fer. Per exemple, el Pla per la Justícia de Gènere de l'Ajuntament de Barcelona era un dels eixos transversals i s'ha intentat que
tal i com demanàvem que s'incorporés la perspectiva de gènere, tots els interlocutors que teníem amb els diferents departaments que també apliquessin la mirada interseccional, però és molt difícil, perquè també jo penso que igual com el feminisme porta molts anys generant eines per la recollida d'informació, generant eines per implementar política pública, en temes d'interseccionalitat jo crec que és més nou i costa molt. I aleshores també, sí, com, és que sobretot com reculls la informació per poder fer polítiques ajustades a la població que és diversa. No? A l'Ajuntament de Sabadell ara es farà un pla de gènere i LGTBI que incorporarà això i que, segons tinc entès, també la idea és incorporar la mirada interseccional. Però així en concret costa molt. Vull dir, sortir de la dimensió teòrica jo crec que és un dels reptes de la interseccionalitat. No sé si he respost més o menys. Pregunta concreta, la documentació, no sé qui l'ha fet, sobre municipis feministes. Bueno, una de les coses que tenim pendents de cara a la tardor és fer un espai formatiu, un espai com aquest, amb que tinguem hores i que tinguem la capacitat de treballar per eixos i treure el que deia la Georgina, no? D'agafar de lo teòric a lo pràctic, hi ha moltes coses que es fan a molts llocs, n'hi haurà d'altres que igual haurem d'inventar-nos, però poder treure un document pels nostres ajuntaments i les nostres regidores i dir, bueno, gent, anem a provar a partir d'aquests punts concrets. O sigui que estem treballant en ello, que es diu. Yo quiero hacer una pregunta con respecto que me interesa mucho por los modelos que tenemos en América Latina de la crianza colectiva. Si tenéis algún proyecto en los ayuntamientos que tenga que ver con la crianza colectivizada, no privatizada. Eso. Bueno, jo ara torno a parlar de l'Ajuntament de Barcelona perquè el conec més, perquè hi treballo, vull dir que estic el dia a dia allà. El que ha fet és un departament de cures, i un dels reptes és també promoure com l'equilibri entre els models de criança que fins ara han sigut autogestionats, com hi pot haver, per exemple, un reconeixement des de lo públic, si hi pot haver un suport públic, però aleshores si ha de passar els filtres i els mecanismes que passen la resta d'equipaments o institucions o serveis que tenen a veure amb l'educació en la petita infància, per exemple, no? Perquè deien, clar, aleshores acabaran sent escoles bressol, no? si deixen de perdre aquesta essència autoorganitzada. Bueno, no sé si m'explico, però també estan, segons sé, perquè tampoc estic, com jo estic en el Departament de Transversalitat de Gènere, vull dir que, i això és Departament de Cures, però estan treballant també en això. I el que sí que han fet és un mapa del temps de l'Ajuntament de Barcelona per veure tots els serveis que treballen temes de cures, què estan fent, a qui s'estan dirigint, quines necessitats hi ha. No, sé si que... no, Carla, la Carla treballa. Bueno, vaig estar de consultora fent el que ha sigut al final la política municipal per la democratització de la cura a la ciutat de Barcelona. I bueno, sí que és veritat que estan treballant el tema de criança. O sigui, el repte està, i està intern a l'Ajuntament, i està, jo crec que en el debat que vam tenir ahir i abans d'ahir aquí, que és de si són espais autoorganitzats i no són universals, llavors la cobertura ha de ser una cobertura igual de reconeixement, però perquè els donarem uns recursos que després no poden ser universals, no? O sigui, aquí hi ha el repte, jo penso. I després el tema de llicències i tal que deia la Georgina. Però bueno, més enllà d'això, també per aterrar una miqueta el que deia la Georgina abans amb el tema de les 3 R's de la Fraser i així, jo penso que aquesta política municipal és com bastant transformadora, i ha aconseguit, no, com situar bastantes accions al voltant de la socialització del treball de cures, de les cures, la socialització de les cures i després del reconeixement de la centralitat social de la cura, no? O sigui, s'ha organitzat la política en base a aquests dos eixos i dos eixos transversals que tenen a veure amb la dimensió de la interseccionalitat, però des de la divisió sexual del treball, n'hem acabat dient la maldivisió interseccional del treball, no? I després l'altre eix que seria com tot l'eix d'empoderament i participació. I aquí volia dir alguna cosa concret que nodria una miqueta el debat per no explicar la política i se m'ha oblidat.
però bueno, és interessant aquesta política i això, concretament ha sigut molt interessant poder fer un mapeig dintre de l'Ajuntament de Barcelona per veure, no, que d'alguna manera s'estava treballant molt al voltant de cobrir necessitats de cura des de diferents departaments i que al final fer aquest mapeig ha garantit, no, això de que diem de què és posar la vida al centre, què és posar la cura al centre. D'alguna manera, una aposta de fer una política municipal de cures, jo penso que té tot el sentit, sobretot quan és des d'una mirada de feminista i es treuen de dependències i de departaments com pot ser l'Institut Municipal de Serveis Socials o com poden ser altres departaments que tenen una mirada que potser està canviant però que tenen una mirada molt més des de l'assistència, no? Molt més des de una mica desempoderadora i també servilista i situar-les en una política que realment està mirant de ficar les cures al centre de la vida. No? Jo penso que això és una estratègia molt, molt potent, o sigui, i que ens podem plantejar també, o sigui, com en altres espais. No? O sigui, i res, després, concretament una cosa concreta que igual és interessant també dintre d'aquesta guia que heu fet, jo participo d'un Ateneu Cooperatiu i ens estem plantejant fer un anàlisi dels pressupostos interns de l'organització. I és xulo perquè normalment això sempre es planteja en administracions públiques i bueno, les organitzacions també tenim pressupostos i també treballem, no? I bueno, ho volem treballar així col·lectivament, vull dir que ens posem en contacte i anem mirant a veure les organitzacions què ens està passant, qui es dedica a què, no? O sigui, ho podem anar parlant també. Crec que aquesta idea és interessant i de fet va molt lligat al pla d'igualtat intern que estem en ello a nivell de CUP i jo crec que podrien sortir moltes coses i molt interessants, no? Llavors crec que hauríem de ho recollim, crec que s'està tenint en compte, però si no crec que és una idea molt interessant. I una mica no sé si és una pregunta o una reflexió, però sí que ens estem trobant, no? I moltes companyes de la CUP que ara mateix estan governant, fins i tot elles mateixes et diuen, hosti, nosaltres que teníem un discurs superrupturista, anticapitalista, ens trobem ara, no? Ho dic perquè escolto com propostes que són molt interessants i que hem de posar-nos-hi ja, però a la vegada tot el que és el municipi, l'Ajuntament, són gestors també d'aquests pressupostos de la misèria, vull dir que no oblidem, no? Llavors és com hem de caminar cap aquí, em quedo molt amb el que deia la Nancy Fred, tot el que s'ha explicat, les tres matrius, i conjuntament amb el tema de les sobiranies, però jo crec que aquí hem d'afegir un terme que és la clau de la desobediència. I aquí, per exemple, em ve la en clau més estatal, doncs, per exemple, el que ha passat de Juana està en mi casa, no? Que al final és un mecanisme de desobediència que hem agafat les feministes per reivindicar, per trencar les estructures, les lleis que hi han establertes, que són patriarcals, que són masclistes, no? I que hem de... Vull dir que des de l'Ajuntament, si no afegim el component de la desobediència, el que finalment també estem fent és una gestora d'aquests pressupostos o dinàmiques, no? que venen des de dalt, que estan fetes amb una mirada molt concreta. Llavors, com afegim a nivell municipal? A mi em ve el cap, per exemple, en els anys 60, 70, doncs totes les que ara són les nostres àvies, que van segrestar autobusos, que van tallar carrers durant setmanes perquè hi haguessin uns serveis públics, perquè hi haguessin semàfors, que és que hi havia tot de barris que no hi havia semàfors, i si no fos per elles, perquè es van posar allà superpunquis, desobedients, ara no tindríem els serveis que tenim. Em pregunto quina hauria de ser la passa, cap on hauríem de prioritzar aquesta clau de desobediència, perquè al final la desobediència també té uns costos. Llavors, cap on hauríem de caminar, on veiem escletxes que seria més interessant, el tema de les cures jo crec que és prioritari i és molt important, amb el tema dels feminicidis i la violència masclista també veig que és un àmbit que hauríem de començar i que les lleis estan molt marcades
perquè segueixis un camí molt concret, llavors o afegim el component de la desobediència o al final acabarem sent una gestora del propi sistema. No? Bueno, ja sé que sona una mica pessimista, eh? Crec que és interessant tot el que has anat dient, però sí com llançar com aquesta reflexió o pregunta. Hola. Bé, moltes gràcies per generar aquest espai, per poder estar aquí. Des de ara quan parlàvem d'ordenances, de pressupostos, jo sóc regidora a Figueres i també és aquesta cosa de dir, buf, bueno, primer quan tens el pressupost al davant i has d'entendre'l i després intentar aplicar-hi les perspectives polítiques en general de la CUP, però i especialment les de gènere, no? Però jo us volia preguntar, perquè sí que tinc la sensació des d'aquesta perspectiva també interseccional, que hi ha un tema que té una potencialitat molt gran, que és competència de l'administració local i que tampoc sé com aplicar-ho concretament, o sí que hi ha casos, hi ha moltes coses escrites, però bueno, com portar-ho a pràctica, que és el treball en l'urbanisme, no? Perquè no, hem parlat molt, de fet l'any passat aquí a l'Escola d'Estiu es va fer un taller en què parlàvem del tema de l'urbanisme des de la perspectiva de gènere. Hi ha la qüestió de l'urbanisme i la qüestió dels serveis urbans, no? És a dir, com cuidem la nostra ciutat, com planifiquem la nostra ciutat, pot tenir una mirada interseccional super que pot ser brutal, no? Perquè en quins barris apliquem polítiques, i aquí, en aquesta via, jo crec que hi ha un punt molt interessant per fer aquesta anàlisi dels pressupostos, no? Jo què sé, Figueres, el 39% del pressupost se'n va a serveis urbans. Se'n va doncs, això, a la cura de la ciutat, a jardineria, enllumenat, a recollida d'escombraries, a reciclatge i tot plegat. No? És un volum molt important econòmic i això té un impacte sobre el dia a dia, no?, de les persones, igualment amb l'urbanisme. I és una competència que és municipal i que té un volum molt gran i que crec que aquí podem explorar moltes vies que aparentment és com no és una qüestió molt directa d'atenció a les persones o d'atenció a les necessitats i tot plegat, però que a llarg plaç pot consolidar i pot posar unes estructures que poden ser molt sòlides per lluitar contra tota la desigualtat interseccional que patim. No? I aquí jo crec que podem explorar molt i des de la perspectiva també de laboratori crec que és molt interessant si col·lectivament en aquests espais de municipis feministes no ens podem organitzar una mica i provar coses i veure aviam si ens en sortim. I l'altra última és, a vegades m'he trobat, nosaltres estem a l'oposició, que, ostres, dir, va, des de l'oposició és impossible que puguem aplicar coses de no, la mirada de gènere en tot plegat, però sí que ens hem trobat que bé, no, que si dediquem també des de la perspectiva feminista un temps, un llenguatge, es poden aconseguir coses que són interessants. No? Llavors jo sí que, tot i que és molt cansat perquè et trobes gent amb una resistència al davant molt, molt, molt gran, intentar trobar, no, doncs, aquests espais perquè també des de l'oposició, i ara estic super en el marc superinstitucional, però especialment també des de fora, es pot aconseguir que du a terme alguns petits canvis. No? I aquí jo, bueno, això, urbanisme, serveis urbans, tot això. Gràcies. Jo més que una pregunta, us llanço una proposta, ja que heu dit que fèieu aquestes jornades de cara a la tardor. Jo el que diria és que tenim com molt oblidades les polítiques públiques en clau de seguretat, no? I que per exemple tenim a disposició, doncs, com abans ha dit la Georgina, no? Múltiples agents de seguretat que d'alguna manera han patit un buidatge de competències molt importants i que alhora no estem reaprofitant en clau de gènere i que respongui a les necessitats de tota la ciutadania, i això és com un problema greu que tenim a totes les ciutats, sobretot les mitjanes grans. I després, una mica engarçant el que deia la Clara, no? de com fem desobediència en clau de gènere i en clau també de motivar que aquestes polítiques públiques responguin a les nostres necessitats. Jo diria que un gran exemple és aquest de la Juana Rivas, però el que passa és que jo veig que aquí és on es topen les nostres limitacions. No? Per exemple, una ciutat com Vilanova, doncs, de 67.000 habitants, té unes 500 Juana Rivas aproximadament.
unes 500, Juana Ribas, no? O sigui, això desborda les necessitats d'aquestes dones i les possibilitats de resposta que tenim a nivell comunitari inclús, no? Llavors aquí és com on hem de començar a teixir aliances amb la institució. I d'alguna manera jo el que sí que faria com una crida, no? que des dels municipis es treballi realment amb el tema de la violència masclista, la part de competència que sí que tenen els municipis, no? Com serien per exemple els habitatges d'urgència, no? Parlo de Vilanova, que és la ciutat que conec més perquè és on visc. Per exemple, aquí tenim un hostal que tothom sap que és on van a parar les dones, no? I ho sabem tots i ho saben els agressors. Vull dir que això és un sense sentit, perquè al final acabem convivint doncs, amb guiris borratxos, no? Ara a l'estiu, i han estat lamentables quan realment necessiten com una protecció extra i que siguin espais no coneguts. Llavors, una mica, jo crec que, no? que ens falta donar-li unes quantes voltes al tema de seguretat en clau de gènere, no interseccional i també des de l'esquerra, no? Que és com un espai potser que ens fa una mica més de por tocar i que penso que les jornades aquestes de tardor seria com un bon espai per començar a treballar-hi. Sí, és cortito. Jo te respondería a les preguntes que hiciste al final des de mi perspectiva personal, com simpatitzante de la CUP, no militante. Creo que los partidos de izquierda en estos momentos no son feministas, ¿vale? Desde mi perspectiva. Y segundo, hay una. No, yo creo que va ligado con la primera pregunta, no con la segunda. Segundo, hay una. Se nota en temáticas tales como la paridad rebuscada que se encuentra en nuestras izquierdas. O en nuestra izquierda, que es inútil porque es una paridad que no cuenta a nivel teórico ni a nivel práctico, porque las mujeres que se eligen usualmente a nivel local no creo que tengan la misma representatividad a nivel discursivo que los hombres. Y segundo, yo dejaría implícita aquí la intervención, la propuesta que por ejemplo ayer hizo un compañero que milita en la CUP, que es que ¿por qué no ponemos esa energía que ponemos las feministas en nuestros grupos feministas dentro de la izquierda para mover a la izquierda hacia el feminismo? Porque tenemos que sentirnos motivadas y porque tenemos que ver que ahí hay un campo fértil para cultivar o para ayudar a cultivar. Porque la verdad es que para hacer pedagogía como que cansa y para intentar apoyar a los gobiernos locales desde el feminismo seguramente sería necesario que desde dentro se intentase por lo menos poner neutras algunas políticas de acción internas. Ya está. Aprofito també com aquest espai perquè entenc que aquí hi ha moltes persones, moltes dones també de la CUP i crec que és una cosa que no s'ha fet mai i que juntament amb aquesta proposta de fer una trobada de formació i de veure com construïm aquests municipis feministes, hi ha una altra cosa que va agafada de la mà, que és què pensen les dones de la CUP. Quina és l'agenda política que marcarien o que marquen les dones de l'organització? A dia d'avui encara no s'ha fet cap trobada de dones de la CUP i és una realitat, tenim una organització molt masculinitzada. Llavors, això també no facilita potser els mecanismes habituals que tenim de trobada i de representació i de democràcia directa que tenim internes, que crec que són molt valuoses i que són molt rupturistes i molt democràtiques, però hem de trobar altres espais, tenint en compte que tenim una organització molt masculinitzada, doncs hem de trobar altres espais de trobada i de decisió, no? Responent una mica a la teva pregunta de... el subjecte feminista té veu, bueno, doncs potser també jo crec que tenim una forma de treballar que també té una òptica molt feminista, la pròpia representació
la pròpia estructura organitzativa ja és molt, molt radical. Bueno, crec que no, la majoria d'organitzacions no tenen aquestes formes de prendre les decisions, però sí que hem de trobar altres espais i, per exemple, una trobada de dones de la CUP seria una de les maneres per trobar aquestes alternatives. Yo sí quiero pedirles porque que no dejéis de interpelar al Estado y al poder, ¿vale? Que la CUP no tiene que dejar de ocupar ese lugar, por favor. Lo necesitamos más que nunca ahora, ¿no? Y tampoco hay que perder la irreverencia y no hay que tener miedo a desobedecer. Ahora, eso sí, y eso creo que lo hablaba ayer con unas amigas de aquí, que es que necesitamos un ejército de abogadas y abogados que conozcan bien el derecho administrativo para poder desobedecer, entre comillas, legalmente, ¿verdad? Lo digo porque me comentabas, quiero decir dos datos muy importantes que no comenté con respecto a la justicia. La situación de las mujeres aquí con respecto a la ley integral y la aplicación es tremenda. Tenemos los números más altos de todo el Estado español en órdenes de protección denegadas. Estamos hablando de más de un 60% en el informe que acabamos de hacer del 2015. Y yo creo, compañeras, que tenemos que manifestarnos frente a los juzgados y tenemos que atacar al sistema de justicia patriarcal que es cómplice de las violencias machistas. Esto lo digo así y no entiendo cómo todavía no nos hemos organizado para atacar y para criticar al sistema de justicia integral. Así que ahí tenemos una gran tarea para hacer. Jo vull respondre moltes coses, espero no enrotllar-me molt perquè és que em semblen molt interessants tots els temes. Pel que fa als temes de seguretat, bueno, un tema és que no sé si ara tu has començat a dir una cosa i he començat a parlar i ara no sé si ho has dit, però he començat a pensar del que estaves dient, però que Catalunya és la comunitat autònoma on més ordres d'allunyament es deneguen de tot l'Estat. Que això és una cosa que és important, no tenir en compte, vull dir que per veure el panorama, no? I amb temes de seguretat, per exemple, a l'Ajuntament de Barcelona una cosa molt elemental que es va fer va ser que té una enquesta de victimització, és a dir, quins delictes passen a l'espai públic, que la majoria d'ajuntaments no tenen, vull dir que ja és un luxe tenir-la, però tenien la possibilitat de desagregar dades, però mai ho havien considerat interessant. No? Amb lo que, quan, bueno, amb el servei que treballo, el 2013 ho vam plantejar de separar-ho, i clar, vam trobar coses molt interessants, perquè tu quan segregues les dades de quins delictes pateixen les dones a l'espai públic, veus que en general en pateixen més els homes que les dones de delictes a l'espai públic, però que clar, tots els delictes, excepte les dones joves, que són les més victimitzades, les dones de menys de 30 anys, però que quan tu segregues veus que, clar, les dones tenen una taxa d'afectació psicològica molt més gran, se senten molt més victimitzades que els homes, clar, tu mires i veus quins delictes pateixen uns i altres. Els homes el que veuen afectades la seva propietat privada, cartera, mòbil, cotxe, fins i tot casa, i les dones el que veuen afectat és el seu cos. No? Per tant, evidentment, ni que pateixin més delicte, menys delictes a l'espai públic són molt més greus. Aleshores, tenint aquest diagnòstic fet, les polítiques públiques han de ser completament orientades, no? Això. I això penso que és molt, molt interessant. Aleshores, en temes de violència masclista, per mi la clau també està en que, clar, és tan sagnant el tema que sempre es va a això, el que deia al principi, a la conseqüència. I a més amb recursos insuficients sempre. O sigui, s'ataca l'abordatge de la violència masclista quan ja ha passat, quan ja és greu i amb pocs recursos. Però, i tot el que és prevenció queda diluït i que sempre queda en segon terme. Clar, fins que no comencem també a prioritzar i a destinar molt recursos a la prevenció, tirites ja en podem anar posant, no? Però mai acabarem. Aleshores, pel tema de l'oposició que comentaves, jo trobo que és molt interessant l'exemple, per exemple, de la CUP de Terrassa. A mi em va agradar molt el que van fer amb lo de menys, que també estan a l'oposició amb una regidora, amb la Maria. A mi em va agradar molt el que van fer del menspreading, no? De l'espaterramenta masculina, de l'ocupació abusiva dels homes de l'espai públic, que ha sortit a tot arreu. O sigui, tenim el discurs, per tant, és fàcil traslladar-ho a la palestra pública, no? Vull dir que per molt que ens falti molt la pràctica, dir que som feministes, ho diem, i tenim més o menys discurs. Per tant, crec que hem d'aprofitar tot aquest potencial que és l'altaveu
de la institució. I pel que fa a temes d'urbanisme, per mi és clau, a mi és un tema que m'encanta, perquè a més penso que moltes vegades pensem com que el tema dona, àmbit privat, el relaciones molt, la llar, però la majoria d'activitats de les dones de la vida quotidiana passen per l'espai públic. O sigui, quan vas a l'escola Bressol a buscar el fill, si, no? Si vas a buscar el pa, no? Tots els serveis, no? Passen per l'espai públic. Per tant, analitzar coses com la seguretat en aquest espai públic és importantíssim, analitzar coses com la mobilitat. Hi ha una mobilitat diferencial brutal per raó de sexe, no? No tenim els mateixos patrons de mobilitat. Els homes fan desplaçaments molt lineals, van a la feina, tornen a casa, i les dones són desplaçaments múltiples, no? Per anar a la feina ja han passat, per comprar el pa, perquè el nen l'endemà té l'escola, l'excursió, per tant li farà l'entrepà de truita. Han fet la trucada a la tutora, que no sé què... No? Vull dir que tenen desplaçaments que no acaben mai. Vull dir. Per tant, i la diferència principal és que els homes són els grans usuaris de transport privat i les dones de transport públic. Per tant, hem de veure com adaptem aquest transport públic. Poden pujar els carrets, poden pujar les cadires de rodes, no? En aquest transport públic. És apassionant. I després, una cosa que també volia dir de temes d'urbanisme és les grans resistències que s'evidencien des dels gestors del totxo dels ajuntaments, perquè aquí no entenen, ells entenen que estan treballant amb coses, amb materials. No pensen que aquest totxo és perquè el fem servir a les persones, no? Que és la gràcia. Per tant, crec que és superinteressant que des de tots els ajuntaments s'aposti per intentar fer radiografies de l'espai públic en perspectiva de gènere. Això hi ha moltes metodologies molt xules participatives, que és tan fàcil com agafar dones i amb una mirada interseccional doncs, que abarquin diferents realitats per raó de procedència, per raó cultural, per raó d'edat, per raó... No? I intentar fer anàlisis dels diferents espais de la ciutat per veure com són i com voldríem que fossin. No? Sí, jo només afegir un tema barrejant urbanisme i seguretat. Ahir hi havia la Maria Rodó per aquí, em sembla que avui ha marxat. La Maria va fer una tesina xulíssima, no, a Manresa, que va fer un mapa participatiu dels espais foscos de la ciutat, no? I preguntava a dones de tot tipus, no? De totes les procedències culturals, de totes les edats, quins eren les seves rutes i quins eren la geografia de la por, no? Li deia ella. És una eina superfàcil i que en el sentit que deia la Georgina. No? I després, la segona cosa en relació als gestors del totxo, no? Jo quan vaig fer la tesina la vaig fer dels plans de barri, precisament en perspectiva interseccional. No? I hosti, una de les coses xulíssimes dels plans de barri va ser la victòria del punt 6 de gènere i tota, o sigui, l'experiència de totes les persones que havien treballat en aquest punt 6 i de tots els ajuntaments que havien desplegat això era la impossibilitat de transversalitzar urbanisme. No? Llavors molta gent et deia, bueno, el màxim que hem aconseguit és que les places siguin rodones, no? Que hi hagin faroles i s'il·luminin i després ja la batalla del ciment o la sorra o el tal, aquesta ja està perduda. No? I vas pel país i trobes aquestes places. No? A tot arreu i a tots els municipis. I en relació a l'urbanisme, no? Que plantejava la Natàlia i també vinculat a això, a mi em sembla que molt lligat a això hi ha una altra cosa, que és que a part d'aplicar la perspectiva de gènere a tots els espais urbans, jo crec que hem de partir de la lògica que les nostres ciutats estan segregades en termes de classe. I que hi ha barris de rics, barris de pobres, barris de blancs, barris de negres, que això es tradueix a les escoles, es tradueix als CAPs, es tradueix a tal. No? I això també es tradueix només des de la perspectiva de les dones, perquè aquestes geografies múltiples... No? Jo també soc de Figueres, com la Natàlia, no? I Figueres és una ciutat, jo crec, molt, molt evident per explicar això. No? Figueres té un centre urbà... No? El centre està totalment, només hi viuen, no? La gent del centre ha marxat, la típica dinàmica de gentrificació, no? Llavors al centre hi viu gent migrant de la comunitat marroquina i algeriana bàsicament. Llavors a la part nord de la ciutat tens els barris de la comunitat gitana, totalment també segregat, i a la part sud de la ciutat tens el barri de la Marca de l'Am, on hi ha les comunitats africanes que conviuen encara amb gent que havia migrat als 60 i als 70 d'Andalusia i que encara viu allà però que està marxant cap a altres espais residencials. No? Amb un mapa de ciutat com aquest, que és qualsevol ciutat de qualsevol racó dels Països Catalans, la perspectiva de gènere passa primer, jo crec, per la perspectiva de classe o la perspectiva interseccional, inclús, no? En aquesta lògica d'espais, d'aquest tipus d'espais i d'aquest tipus de ciutat, i com això
a les dones encara els hi complica més, no? Però no, és a dir, no partir només, no, de com fem en pobles imaginaris, en sistemes orgànics, no, l'aplicació de la perspectiva de gènere, perquè tenim ciutats amb aquest tipus de geografies, no, de les desigualtats, i això em sembla que és un dels combats que tenim i que és imprescindible. I ja està. No sé si algú més vol fer algun comentari, alguna pregunta. Bé, vosaltres vos heu quedat en ganes d'algo en especial, no? Bé, doncs moltes gràcies, bueno, a vosaltres sobretot per participar i per haver-vos preparat tot i vosaltres per assistir. I res, invitar-vos a participar de la proposta de municipis feministes, de, bueno, lo que ha avançat la Mireia de la tardor, i moltes gràcies a totes.